relació tenia la Capmany amb la vostra revista Canigó? Només parlaré d'això perquè teníem moltes de relacions amb ella. Ella, en els anys 70, va publicar un article setmanal en Canigó, Gracia et Amore. La cosa curiosa és que els seus articles eren sempre d'actualitat i sobretot que tenia aquell català que ens feia tanta ràbia a la Montserrat Roig i a mi, perquè tenia la frescor i en canvi la justesa gramatical. Nosaltres, si volíem ser justes gramaticals, estàvem endolades. I si es deixàvem anar, allò estava incorrecte. I la Mariola Capmany tenia aquell sentit de la llengua, a part d'haver estat educada en català en l'escola, que això no ho teníem ni la Montserrat Roig ni jo. Però bé, els seus articles eren sempre sucosos, sempre agradables. I ella ens va posar una condició, que era Gracia et Amore, que li havíem d'anar a casa d'ella a recollir l'article i que havia de ser diumenge.